I gràcies per acompanyar-nos en aquesta segona conferència de l'AUFER d'aquest curs 2011-2012. Com sabeu, els que ja ens coneixeu, sempre ens agrada portar coneixement a la Cerdanya, a Puigcerdà, i intentar que les conferències que programem s'ajustin sempre al màxim possible a temes d'interès de cada moment. I aquest ha sigut el motiu que des de l'associació, quan buscàvem qui ens agradaria que donés la segona conferència de l'AUFER, vam pensar amb el doctor Santiago Anillo Becerra. Primer que res, vull donar-li les gràcies, doctor, per haver-nos fet aquest petit forat a la seva agenda i haver volgut passar aquest cap de setmana aquí amb nosaltres, amb la xerrada d'aquesta nit. I aprofito també per donar les gràcies al patrocinador de la xerrada, Argenta Patrimonios, i a la col·laboració de l'Hotel del Prado. Vosaltres, aquestes dues empreses, feu possible que avui el doctor Santiago, doctor Niño Becerra, estigui aquí amb nosaltres. No? I em permetreu que faci una breu presentació d'ell abans de la seva intervenció. Santiago Niño Becerra neix a Barcelona l'any 1951. Ha desenvolupat diverses tasques en empreses del sector siderúrgic i des de l'any 1992 és catedràtic d'estructura econòmica a la Universitat Ramon Llull, concretament a la Facultat d'Economia de l'ITUES. Va estudiar a la Universitat de Barcelona, va estudiar la llicenciatura d'Econòmiques, concretament Economia d'Empresa, i l'especialitat d'Economia General. I l'any 1979 ja es doctorà en Econòmiques per la mateixa Universitat de Barcelona. Ha publicat articles a diferents mitjans, participa en diferents tertúlies, abans ell mateix ho deia, dimarts sí, dimarts no, a Catalunya Ràdio, per exemple, amb Manuel Fuentes, publica diàriament a internet, a la Carta de la Bolsa, per exemple, i ha estat entrevistat per emissores de ràdio i de televisions amb més de 770, per exemple, m'atreviria a dir que gairebé a tot el món. Ponències, conferenciant, director de treballs d'investigació i tesis doctorals, però sobretot conegut per ser, com alguns llocs ja l'han batejat, diguem-ho així, el profeta de la crisi. Ja que el març del 2006 va ser qui d'alguna manera va profetitzar on estem ara amb xifres tan clares com l'índex d'atur en el que ens podem trobar en aquest moment a Espanya. Els seus llibres, El Crash del 2010 i la darrera publicació, Més enllà del Crash, n'han deixat absolutament a ningú indiferent. Alarmista per alguns, apocalíptic fins i tot, profeta per altres o senzillament algú que parla clar, és qui avui ens dictarà la conferència La depressió de los años 10. Doctor Niño Becerra, gràcies i té la paraula. Thank you.
Bé, no m'atreviré a fer cap tipus de conclusió de la conferència, són moltes dades, però sí que ens agradaria que, ja que ens acompanyeu moltes persones, entre elles els alcaldes de Puigcerdà, de Bolví, de Baivè, president del Consell Comarcal i moltes autoritats, és el moment de poder-li fer moltes preguntes al doctor Irene Becerra, ja que ens ha dit que tots vosaltres esteu convidats a preguntar. Tenim un micro inalàmbric, només heu d'aixecar la mà, sisplau, preguntes breus, que així ens podrà participar-hi el màxim número de persones. Gràcies. N'hi ha una llavadera i després passarà.
Gràcies.
Doncs ja, per anar acabant, perquè si necessitem 1.000 milions d'euros per poder començar a sortir cada un de la nostra economia, hem parlat de problemes de petroli d'aquí 2 anys, recursos, producció, etc etc. Però ara que ens torna a sentir tothom, per poder anar a dormir una mica tranquils i descansar bé avui, un missatge amb un bri d'esperances, possible? Sí, per acabar. Que sortirem d'això, segur, segur que sortirem. La pregunta és quan? Ho deixarem per una altra conferència, us sembla? Moltes gràcies a tothom. Gràcies per haver participat de les activitats d'hivern de l'Auzer i esperem poder-vos a veure les activitats de primavera. I gràcies una vegada més per poder estar a Puigcerdà avui amb nosaltres. Gràcies i bona nit.